Bon dia, família del futur. Vosaltres on poseu les pixarades. Quin noi! Ai, sí, tens raó, quin noi. I això que he anat a cercar pedres per tot el mescul després de barat a fer de ventre i no n'he trobat ni una. Tanta sort que he trobat aquest pedaç tan lleig. Però si és el meu mocador exclusiu de mango. Mango? Per això era tan aspre. Hem de mantenir la calma. Segur que aquest home frissa per tornar al passat amb la seva família. Pot pensar! Jo estic molt bé aquí amb vosaltres! Gent en classe i moderna com jo! Ai! Putes! Putes d'escarabat! Agafau-lo! Que no escapi! Ja veu? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué tiene pillante aquest botó? Está usted repostando gasolina sin plomo. Estimada meva, t'he preparat sopa, copino el perfum de caviar i per després paté de gambes rastretes. Gràcies, amor. Ses que tu tens, vida meva. Encara que tens, amor meu. Jo crec que te consolarà. No em puteges? Mon pare! A la fi has tornat! D'una gatera me vaig casar. I jo on som? I això no és Vilafranca? Jo era un concert. Però a veure, vostè qui és? Què vol dir, nina? Jo som en Tomeu Penya de Vilafranca de Bon Any. Però tu me pots dir el rei del llit. Però i en Bartomeu? Jo crec que aquest home, per les pintes que té, deu de ser d'una altra època. De l'època de... Tutankamon to the party! Vol que te toqui el morror de sirena. Però, nen, si aquest home és aquí... On deu ser mon pare? Un pare veig content. A quin planeta som? I aquests alienígenes que fan tan emprenyats? Només fan que cridar! Com vull tornar a casa nostra!